El 14 de novembre de 2024 donàvem la benvinguda al podcast del Cardemcat. D'aquell projecte de la universitat fins a la publicació de Cardem en català, avui, gairebé 2 anys després, toca dir allò de passi-ho bé i moltes gràcies. I ho fem amb més perspectiva, amb més històries a la motxilla, però amb la mateixa il·lusió de sempre. Volem parlar de sexe entre amics, sense filtres, sense presses i, com diu el nostre lema, sense vergonya. Aquest és un capítol especial, i no només perquè és l'últim en vídeo, sinó perquè és un comiat fet a la nostra manera. Íntim, honest i compartit. Compartit amb vosaltres i compartit amb les nostres amigues de sempre, perquè avui no venim a donar respostes tancades, sinó a obrir converses de vegades incòmodes. En definitiva, avui hem vingut a riure, a recordar i a dir-nos les coses tal com ragen. Us donem la benvinguda per últim cop al podcast del Cardemcat. Avui, cardem i fins un altre. Comencem. I ara sóc addicte al clímax, em sento atret per tot el que és efímer. Si de veritat aquest món s'està acabant, millor que ens pilla tots follant. I és que ara depèn del clímax, estic viciat de tot el que és efímer. Si el que ens espera és la fi del món, que arribi ja. Nosaltres, Cardemcat. Ja, no? Laura, com estàs? Roger. Com estàs? Bueno, Et noto emocionada avui. sí, Per què? perquè és l'últim Ja, l'últim papanetant. podcast de la temporada i l'últim De la temporada... de sempre, ja. Prou, s'ha acabat. I com ho portes, això? Fins ara no hi havia pensat, però ara que estem aquí, és com... Ara que som aquí, és com... Ja comencem. Sí, em deixaré anar algunes, és l'últim. Però et fa pena, no? Sí, ara que som aquí, sí. És com, no sé, ens hem posat en situació i és... Bé, sí, fa una mica de pena. Pensàvem que no arribaria mai aquest dia i mira. Sí, però bueno, farem altres coses, no? Oh, i tant. I també s'ha de morir bé. Dignament, no? Dignament, no? Ja vam dir que s'acabava el podcast, però no el projecte. Sí, cert. O sigui que això és al final d'una porta del projecte, Sí. no de tot el projecte. Ja veurem què passa, no? Exacte, ja veurem. La vida aviam on ens porta. Sí. Qui tenim avui a nosaltres? Ai. Avui tenim la Cristina i la Raquel. També els hi podem dir, són unes guilles molt guilles, no? Unes guineus molt guilles. Qui són la Cristina i la Raquel? Són dues amigues, companyes de feina. Avui havia de venir també la Loli, però està malalta i no ha pogut venir. I T'enviem una abraçada. sí, t'enviem una abraçada i una abraçada ben gran. I qui són elles? Doncs ja ho he dit, són amigues, són companyes de feina. I per què estan aquí avui? Doncs per 2 motius. Un és perquè en els nostres àpats del dia a dia, a la feina, sempre parlem de sexe. Sempre, parlaré sempre. I l'altre motiu és perquè sempre ens han acompanyat, sempre ens han fet costat, sempre han estat presents i avui, que era un capítol especial, que és l'últim, doncs volíem que estiguessin amb nosaltres també i això. I res, benvingudes. Moltes gràcies. Raquel i Cris, benvingudes. Com Estem esteu? supercontentes d'estar Sí. aquí compartint aquest moment amb vosaltres. Nosaltres agraïts, agraïdes que sigueu aquí amb nosaltres avui. Esteu nervioses? Una No, miqueta. què va? No, ho fem cada dia, No. això. Això de participar en un podcast és totalment normal a la nostra vida. Aviam, vols afegir alguna cosa més o ja passem al mot del capítol? Sí, en tot cas, potser després ja el direm. D'acord. Quin mot hem triat pel capítol d'avui? Xupipaja. Què és una xupipaja? Aviam, qui no ho conegui? Llegeixo. Terme normalment emprat per designar un acte sexual ràpid en què no hi ha penetració. Abans la Raquel, tu què has dit No. abans, Raquel? Jo deia, això és un petting com de tota la vida, no? Una cosa així ràpida, mà per aquí, mà per allà, que no saps molt bé com acaba. Em fa gràcia que ho diguis perquè precisament al llibre tenim els dos termes separats. Una cosa és tenim aquí el petting adaptat en català amb accent obert i a banda tenim això, la xupipaja, que, si us sembla bé, comencem a veure quines alternatives hem proposat al llibre. Raquel, comences tu? Sí, fer la mà. Fer la mà. Bueno, Sona bé, boniquet. Amb la geminada aquesta, Sí, és molt Molt català. nostrat, sí. termes patrocinats per Creugar. Què més tenim, Cris? Fer un manural. Després tenim mamalla. Ai, espereu que passo full. Pallepa. Pallepa.
curiós aquest. Sí, no, No ens agrada. no ens agrada. No ens Costa agrada. com La llepa Sí. massa No enrebaçat. Què més tenim? Xarrupalla. Xarrupalla, Aquest aquest queda és- bé, sí, és aquest és curiós. com, pam, ja te l'has trobat, I xuclalla. Xuclalla també. Bueno, És A mi molt, el que m'agrada és aquest que ve. Aviam. Fer un refregada i refreg. Ah, sí. Fer una refregada i refreg. O fer llapolies, també. fer llapolies és com Això. si sortís amb un poema, no? Sí. Oi? Em Sí. sona a mi com de... Les xutxes, Sí, les geminadures, oi? llaminadures. Sí. Sí, sí. Bueno, Ah, Eh, que maco. tots aquests termes els veureu, com sempre, a Cardem en català, el llibre que segurament ja tindreu tots, però tots ho torno a dir, repetir. I ara ja passem a l'enquesta d'aquest capítol. Què hem preguntat? Doncs hem preguntat als nostres seguidors del nostre compte d'Instagram, ho havia de dir. Sí? Home, l'últim podcast ho havia de dir. Hem preguntat el següent. Als àpats parleu habitualment de sexe i o d'escatologia? I em fa gràcia que haguem preguntat això perquè, Laura, estimada, tu i jo que sempre hem parlat d'això, que tu deies que no, com hem de parlar d'escatologia, els àpats... Jo et diré que l'opció guanyadora amb un 80%, Que em sembla exageradíssim. 80% és de, efectivament, la gent parla de tots dos. Catalunya ha parlat, Catalunya i els països catalans han parlat que la gent, habitualment, els àpats parlen de sexe i d'escatologia. Què en penses? Doncs que potser haurem de plantejar-nos fer un llibre, un podcast potser no, però un llibre... De merda. Em És m'agradaria. una idea, Sí. Alguna cosa publicada Té ja. tirada. Sí. Ja hem vist. Sí. Però pensem-ho, no sé, Pensem-ho. és que clar, Parlem-ne, parlem-ne. parlem-ne. Jo, de fet, t'ho he dit, has manipulat l'enquesta? No he manipulat res. Res de res. M'ha sorprès, m'ha sorprès. T'ha No sorprès. m'ho esperava. Així, amb un 80% trobo que és... Jo crec que és de les enquestes on més... La resposta ha estat més clara. Sí, en recordo una altra, però no recordo quina va ser d'aquesta temporada, que també vora el 80%. Les altres opcions eren només de sexe, un 8%, només d'escatologia, un 8%. Que aquí estem nosaltres, el 8% de només sexe. Ah, Sí, sí, vosaltres nosaltres vau sí. votar només Jo sexe. sí, sí, sí. Perfecte. I després un 4% que ha votat, però què t'empatolles? Sí, 4%. I una cosa... No representa Res. Catalunya, perquè No. el 80% ha parlat i la majoria donat aclaparadora la o... I tant. Exacte, m'han donat raó, i és que parlem de merda i de sexe als àpats, que a mi m'encanta, sobretot de merda d'ahir. Tal qual. Bé, en fi. Sí. No ho entenc. I a partir d'aquí ja doncs, comencem a parlar amb vosaltres. Vinga. Raquel i Cris, què? De què voleu parlar avui? Hi ha algun tema que voleu... Voleu començar per algun o Sí. tirem... Què fem? Jo crec, un moment, jo crec que no ens representa el de l'escatologia, o sigui, el de parlar de tots dos alhora, no, perquè àpat i merdes... Però molta gent, el 80%. Sí. A nosaltres no. El A lloc vosaltres de no treball representa. nostre no ens representa, perquè sempre parlem, bueno, parlem entre de d'altres sexe. coses, però sempre de Sí que sexe. existeix un grup de WhatsApp Ah, sí, cert. escatològic. Ah, A l'escola. Ai, clar, jo hi soc. Ojo, que està la Raquel, és veritat. Clar, No ens sempre. representa, però està la És Raquel. escatològic. No, simplement comptabilitzem les... O sigui, les vegades que anem al lavabo a fer caca, però vull dir, no... Però us no és passeu fotos? No, no ens passem fotos. No has dit un no gaire convincent, he de dir. No, no. Home, no. Uf, alguna, jo no. Home, jo sabia de gent que hi Alguna passava. ha passat. Voteu i poseu No, no votem, emoticones? les anem comptabilitzant, però Vale. una cosa així com a nivell sanitari Perquè a l'escola gairebé. hi ha els que comencen una miqueta abans, Sí. els que ja esmorzen a casa i llavors ja ho fan tot a casa, i els que esmorzen pel camí o esmorzen a casa, però que quan arriben tenen la necessitat de... I els que se'ls guarden per arribar a l'escola. Al igual. Sí, Home, això passa, a això favor passa. totalment, eh? Això Hòstia. passa. I llavors hi ha els que no A anem al l'escola. lavabo ni si sí ni si no, fins que no se'ns posen els pèls de punta que dius tu, és que ho he de treure. Llavors, clar, Us ha passat això? sí, fa un mes o dos que estàvem dinant temes així, jo no participava, jo allà en plan, Tu estaves malalt. pell de gallina, i és en plan, Allò és que que t'aguantes he i d'anar al dius, lavabo em- sí o sí. Em cago aquí mateix, no? Literalment. És això, m'agafo una baixa aquesta tarda, perquè... Es passa malament, quan et passa Molt. això. Ara estic pensant Sí. jo situacions que dic, i un cop vaig haver de sortir del metro, perquè literalment em cagava al metro, O al metro. vaig començar a córrer fins a casa, que jo no sé, i a més portava pantalons blancs. Oh, aventura intensa, eh? Fins aquí la part d'escatologia, però... No, no. no, perquè jo crec que ja hem trobat... Senyal. Un senyal. Senyal. Jo crec que ja he T'he trobat dit que en tiraria d'aquestes de les meves, eh? la conjunció. O sigui, tot això és herència cultural. Perquè abans, vull dir, grecs, romans, tot això de la gran buf, es barrejava molt, no? Clar. Com el sentit aquest de menjar i tot acabava amb una bacanal de cop.
Llavors jo crec que ve per aquí una Clar. mica, no? El menjar escatològic, ara Els vomito, romans. m'he passat amb el raïm, S'atipaven de aquestes menjar, coses, m'he passat amb... vomitaven, Clar, després la bacanal quedaven tot entre allà, tot ells. junt. Clar. Ja Al està. final jo crec que quan estàs còmode Clar, tot parles de està coses bé. naturals. Exacte. No? És Llavors, dopamina, no això sé. genera, i fas millor la digestió, Ah, deu ser. segur. Si tu ho dius. Jo tinc una pregunta que no us he fet mai. Ara m'ha vingut al cap. No patiu, no patiu. A veure. Vosaltres, quan la Laura us va dir per primer cop que naixia el CardemCat, arran del projecte de la universitat, què vau pensar? Que No, jo li- m'anava. O sigui, a mi quan m'ho va dir vaig pensar, hòstia, doncs és una idea lògica, perquè és veritat que en termes de terminologia sexual, i bueno, jo mateixa, jo no parlo en català a l'escola i parlo en català amb les meves filles, amb el meu entorn més proper de la feina, però amb la meva parella és en castellà. Llavors, terminologia sexual en català, o sigui, res, Desconeguda fins desconeguda, ara que tenim ja evidentment. CardemCat. I quan va dir això, entre d'altres propostes, jo vaig dir, i això, i això, i això. Com ja estava fet, ja estava tot inventat, llavors això, no sé... Hi ha altres propostes? A banda d'escatologia? No. Ah, no, que tu tinguessis alguna idea a banda. No. Això no t'he preguntat mai. No, jo creativitat... Jo us ho vaig aquí posar a tu i a la Xènia i... Sí, jo ja saps que la creativitat és cosa teva. Jo ejecuto, aguanto los papers i més. I aleshores us va semblar bé perquè vosaltres, els àpats, sí que parleu de sexe. Des d'aquest curs i l'anterior, que Sí, l'anterior, sí, que dinàvem molt, a dalt. i molt... Sí. O A sigui, classe de la Navarrete. quan ja I vam tant. anar a... L'anterior no fa 3. Sí, fa molt. O sigui, No, però vull dir Sí. que ha anat com augmentant. Sí. Sí, suposo que el fet d'estar en un grup més petit no fa que les converses siguin molt més íntimes. Ara, si estàs amb 10 persones, potser no parlaràs de segons què, però al dinar amb un grup més petit, tu són ens persones coneixem que molt. Fa molt Sí. temps que ens coneixem. Bueno, I i ha arribat un amigues, moment que hi ha som una molta mica un confiança. consell de sàvies, no? Vull dir que a Sí. vegades hi ha Què gent que faries? ve, Que no sé què, que ens explica alguna Això cosa. ho diu molt la Loli. Sí, Consell de sang. ens l'aneu O- passant. No és una pregunta directa, però m'ha passat això, no sé què, no sé quantos. I no, Ah. no ens està dient que opinem, però ja indirectament és... Així també Sí. us les Ui, a podeu- vegades contestem whatsapps en directe. En plan, noies, En directe. anem a llegir, doncs que els contestem entre totes. Whatsapps cooperatius. Però en directe vol dir a l'acte? Allà, al moment, de Molt bé. cop... M'ha vas arribat explicar la això, història, passa aquesta situació, anem a solucionar-la. què podríem entre fer? totes. Em sembla fantàstic, tant de bo. És més fantasia, clar. que Sí. Bueno, Clar, La immediatesa aquesta Clar, m'encanta. i després l'altre típic també és, noies, centrem-nos, que només queda mitja hora i us he d'explicar moltes coses. I dius, en sèrio, 30 minuts? Sí, es queda en curs. o, és un per monòleg. exemple, situacions de... analitzes una situació que t'ha passat i llavors hi ha algú o alguna que diu un moment. Pensa que has de pensar que tal. O espera-t'hi i llavors... O no facis cas a elles, que saps que sí. són com són, i fes Ah, manera sí, Sí, també ens barallem. Perquè, clar, Sí, tenim hi ha opinions disputes, hi ha opinions disputes. diverses. Us baralleu per Sí. temes de sexe, eh? Bueno, Bueno, disputes, punts de vista diferents. Sí. La paraula seria punts de Sí. vista. Llavors aprofitem si un està en una reunió un dia que no estan per menjar-li el cap a l'altre. Vull dir, clar, hi ha... Hi ha una mica d'estratègia. Sí, anem per totes. Vosaltres heu notat, per exemple, fora del vostre entorn així més íntim, creieu que hi ha un canvi generacional pel que fa a parlar de sexe? Jo crec que sí, però també implica la confiança. Perquè, per exemple, jo no parlaria de sexe amb segons qui, per exemple, amb els meus pares no parlaria mai de sexe, però entenc que hi ha famílies que amb els seus pares sí que parlen de sexe, però que ja s'ha cultivat una cultura de poder parlar de tot obertament. Per exemple, jo no m'imagino fent una presentació d'aquest llibre i me mare com està la teva. Però La tu que ets mare, participant, sí, si has dit que tens filles, sí. doncs si les teves filles vinguessin a tu i a fer-te preguntes, Sí. això com t'ho prendries? Jo m'ho he de treballar. Perquè com que a mi no m'han ensenyat, Vale. llavors jo crec que, o sigui, en el punt en el que em trobo ara, que la meva filla està fent primer de l'ESO, crec que necessito fer un treball en el moment que passi això, com ho he de resoldre. I crec que ho he de treballar, perquè jo no he rebut aquesta educació a nivell sexual, llavors costa moltíssim. O sigui que allà sí que allà no té algun canvi generacional. Sí, clar, és evident. I tu, Raquel? Clar. Sí, jo crec que sí, que d'entrada som més oberts, sobretot en tema de diversitat, perquè jo crec que estem educant, vull pensar que la majoria de nosaltres estem educant els nostres fills, a les nostres filles, des del punt de vista de molta llibertat, no? Que puguin escollir de qui enamorar-se o de qui no enamorar-se, o què els agrada, què no els agrada, que ensenyem a posar límits. Jo crec que sí que estem una mica com en aquest punt. I després, alhora, ara que a l'escola ja comencem a ser
velles glòries, vull dir, ja no som joves, abans érem No. joves, ara ja no, ara estem a Veterana. la part veterana. Clar, sí que veig que la gent jove és molt més oberta a experimentar, a explicar coses, a explicar vivències, a compartir-les, i això mola. I no noteu també que hi ha una... O sigui, per aquest sentit, totalment d'acord, però no noteu també que hi ha com... Jo és que ho veig potser amb les meves nebodes, que els costa... Són més obertes de ment, però a l'hora de parlar de sexe sí que els costa més parlar. Però és que no ens han ensenyat, jo No. crec. És Ens haurien com d'ensenyar. ja. Necessitem educació sexual. I jo crec Sí, que tant. però que a vegades és... No, és que a l'escola això s'hauria d'ensenyar. I a mi, com a profe, qui m'ha És ensenyat? que abans era una mica així, no? A Clar. casa no es parlava del tema perquè en teoria t'ho explicaven a l'escola no s'explicava, llavors anaven perduts. No, anaven perduts. Abans, a la meva època, que soc més gran, una mica més gran que vosaltres, no hi havia l'accés a internet ni a la informació que hi ha ara, a través d'internet, i ara sí, amb el perill que això comporta que no el vagis a informar. Que això és doble vara, no? Perquè Sí. realment Sí. internet Hi ha- ajuda, però també... Hi ha molta informació, molta- però quin tipus? Exacte, quin tipus d'informació i quin tipus de feedback rep la gent, perquè clar, si els adolescents de 12-13 anys comencen a veure porno, Llavors ja l'hem liat. clar, no tot el I després una altra cosa, que també cada cop la gent jove comença a tenir sexe molt abans. Mm. O O sigui, a mi, jo sé que vaig ser molt prematura, però, hòstia, per sota dels 15 em sembla algú fora mida, a mi. Doncs Déu-n'hi-do, Bueno, i els 15 també sembla una mica fora mida. Les noves generacions, com pugen, amb aquest tema? Per això que... Desitgeu-nos sort. Ai, mare. Sí. Què més, Laura? Va, cosetes, no sé. Per exemple, un dels temes que hem parlat moltes vegades, que a elles jo crec que al principi els explotava el cap, però com que n'hem parlat moltes vegades, ara ja no, suposo que ja no tant, que el tema de tenir sexe amb persones conegudes o no, o desconegudes, o tenir sexe amb algú amb qui no cal que sàpigues com es diu, ni... Clar, què vol dir què es dedica. conegut? Primer, què Clar. vol dir conegut? Conegut de fa Clar. mitja hora? Clar, hi ha gent que necessita fer una copa, xerrar una mica, que t'expliqui de què treballa, què fa el temps lliure i, no sé, quina música li agrada escoltar. Però potser, jo sempre he dit que amb aquestes converses de mitja hora, com et digui, o sigui, imagineu-vos, no? Sempre us he dit el mateix, clar. imagineu-vos una persona que us atrau físicament moltíssim, que diria, hòstia, és que tindria sexe amb aquesta persona i li dediques mitja hora. Abans de tenir sexe li dediques mitja hora. Et diu el nom? Bueno, el nom, pren qualsevol nom perquè ens agraden tots. José Manuel. Però és que resulta que, hòstia, li agraden els toros, per exemple. I vota Vox. Ja ho dic jo, i vota Vox. Sí, o diu que, no sé, a l'estiu li agrada anar, jo què sé, Ja, jo no, què sé. clar, fugim, Ostres, és fugim. que depèn quina informació no t'interessa, llavors et cau tot. I dius, era una persona molt interessant amb qui jo m'agradaria haver tingut sexe, ara no, ara mateix no em ve gens de gust. Jo crec que és millor És perillós, saber. ho trobes perillós. Jo, a veure, per tenir una relació sí, però per tenir una estona de sexe, jo Un penso que... pim-pam. Sí, Jo un crec- pim-pam, Clar. Jo crec que hi ha no cal. suficient no cal. persones en el món com per quedar-te amb el primer sense conversar, no? No sé. Ni una xupipaja. No. Com hem dit abans, de xupipaja, Feia polies, això. Això, perdó. Sí, Saps? fer la No. mà. fer un refreg a la fregada, Una mamalla. una Que mamalla, segurament en aquell allò. lloc hi haurà una persona igual d'interessant, no? Però sí... Però Bueno, si n'has de depèn, veure més. però exacte, però és que tot depèn el que busquis i el que... O sigui, Potser jo, n'has de veure més. a les converses aquestes que tenim, m'he adonat que jo tinc una visió pròpia, però després me n'he adonat que accepto altres coses, només faltaria no acceptar-les, però vull dir que comprenc la situació d'altres situacions, d'altres persones, perquè em poso a la seva pell i jo entenc perfectament que hi hagin persones que vagin a llocs o pel carrer i que diguin, noi, doncs mira, quin noi més maco o quina noia més maca i m'encanta i no cal parlar-ne, anem a lo que vamos i ja està, i cada uno a su casa. Quan diu No? llocs, diu locals d'intercanvi. Bueno, o carrers. Que això ens encanta també o places, parlar-ho. o perquè jo n'hem què sé. parlat molt. Home, volíem Sí. muntar-ne un si teníem nom gairebé. és veritat. Teníem les tasques
Repartides. Jo- M'havia oblidat d'això. Jo era... Parlem-ne. Sí, volíem muntar un Però quin era local el nom swing. del local? Ah, no me'n Ara no te'n recordo ara recordes. mateix. Les tasques sí, Però vaja, Però les tasques sí. Quina les funció tasques les tindríem? teníem repartidíssimes. Eh, Sí, la de la Cristina. Sobretot, estava claríssima. Don limpio, perquè clar, és que, o sigui, si no hi ha higiene en un lloc com aquest, malament anem. A les lleterades... Ara que dius no. això, precisament, el tema de la higiene, vosaltres seríeu capaces de mantenir relacions en qualsevol lloc, i quan dic qualsevol lloc és qualsevol lloc? No. No. Un mínim d'higiene. Bueno, un mínim d'higiene i un mínim de... no sé. Les coses pensades. Les Les coses- coses pensades. O sigui, això de... Un pim-pam-pum, Clar, per exemple, és que- amb les meves... Jo no. Però si no has de tocar per res... Home, bé, el cul t'haurà de tocar terra, o Sí. les mans. O sigui, no. depèn què facis. Peus, Ah, Però tota l'estona que és No. una estrellita de mar. Potser no cal, clar. No sé, t'hauràs d'anar bellugant i allò va Allò va- tocant. sí. Perquè si és un pim-pam, tampoc no bellugaràs. No No, sé. a la Cris no, que li sortin No, una això no. pansa. Jo, marranades Segur. així, amb brutícia, potser que no. Per tant, entenc que tampoc seríeu capaces de quedar via aplicacions amb... És que, clar, Sí, clar, la O nostra sigui, vida d'ara és molt diferent. Això ens Clar. ho preguntes. Potser si ara tinguéssim no, 20 anys. però és que és el que ens passa, és el que ens passa a les trobades aquestes de l'hora de dinar, que tenim una visió, però tenim una visió de persones que tenen la seva parella, que tenen una estabilitat emocional i, jo què sé, que tenen filles. Que no vol dir que tothom que tingui una estabilitat emocional i tinc filles, sí, com nosaltres, és evident, però pues, Clar, hi ha Que són situacions... unes paves. Que són Sí, unes no, paves. jo què sé, pues que la nostra visió és la que és per la situació... Ara, que jo estigués soltera i... Això. Ah, no, clar. Bueno, Esto ja està. si jo estigués soltera, si no conegués el meu marit, que l'estimo, pues em bojaria, i no tingués les meves filles, pues possiblement no estaria a casa, com diu ell, jugant a la Play i menjant ganxitos. Estaria... Pues, Menjaries altres coses. Sí. Val, per tant, Clar. és... O La- sigui, depèn del teu... el context i el moment, El teu clar. context. Clar, al final és ser feliç, no? Sí, Vull dir, clar. cadascú el que li És agradi. buscar la és ser felicitat. feliç. Sí, I vosaltres- el moment, perquè Clar. és això. Jo crec que moltes vegades és el moment. El moment i el Has que dit vingui de abans els gust. 20 anys. Bueno, jo potser Clar. als 20 anys no, eh? Ara... Als 20 anys d'ara, si tinguessis 20 anys ara, No, però no, no hagués viscut. Bueno, amb el... Podríem amb la ser mentalitat guilles, d'ara. com el que he pogut experimentar o... D'ara, doncs sí, seria diferent, clar. no. Però amb els meus 20 anys de fa 25 anys... No, prefereixo els 45 que tinc ara. Per tant, tu, Raquel, en el supòsit que ara estiguessis soltera i no tinguessis una filla, Ai, ai, ai. tu seria com la Cris? O sigui, Mira, jo el més atrevit que tinc és aquesta tassa. Perfecte. Aviam, Que me l'ha regalat la Laura. És tan mona. Vaig pensar, no sé si és una indirecta. Ella va dir que eren frases que dèiem. Que A mi, dèieu vosaltres. a mi no em veieu dient aquesta frase. Però això és una declaració Sí. d'intencions pel públic? Ah, no ho sabem. Ah. Ah, poder sí. Clar, com et pregunto, si tu, Ah, clar. en el supòsit que no estiguessis casada i ja tinguessis una filla, Ho deixarem aquí, clar. Ho deixarem Podria aquí. ser, podria ser. Jo la Menys deixo amb la així. cloïssa, ho Sí, deixem està aquí. bé, no? Val, Bonic, d'acord, és perfecte. bonic i molt És catalana. fi, i és sí, fi. és fi. I sí, cookie. Sí, no és menjar el cony, per No. exemple. Que això no es diu. Ens agrada. Això es diu, no. O sí que es diu, sí que es diu, Però menjar amb la cloïssa queda millor. Sí, home. Ah, Sí, sí, més fix. Sí. És com, o menja amb el tresoret. La Ja. perleta. Jo ho dic molt, això. El tresoret. Dius molt de menjar amb el tresoret? No, dic molt aquesta paraula, Ah, val, però és que d'acord. la dic una mica castellanitzada, no t'agradaria, no la Ai, puc dir. Ara direm aquí no, tresoret, però aquí no és així. No, aquí no la direm. És diferent. Per tant, ara canviem de supòsit. Vinga, Ara a que esteu veure. casades, amb filles i tot, Ai, vinga, va. monogàmia, poligàmia, creieu en les relacions obertes, en Vale. el poliamor... A veure. Ah, el poliamor, ara has dit. Sí, clar. Sí. Digues el Això que- ens el que explota, vulguis. això uah, Sí, ens ha flipat, doncs ens ha parlem-ne. frapat, això. Aviam. M'explota el cap, però... Clar. Per què? Molt, eh? Ui, jo fins i tot per Insta a vegades segueixo a gent com, saps, com per dir, ostres, per a veure com ho viuen, com ho entenen, perquè, clar, és com tan allunyat de... Però per què us sembla allunyat? Semblem Perquè Sor Maria i Sor... Sí. Nena, posa la Rebequeta. És que és com Passa fred. És que, mare meva. mons paral·lels, però és Sí. veritat, a mi m'explota el cap perquè jo si estic amb la meva parella i he triat a la meva parella és per estar al 100% per aquesta parella. Clar, Sí. és la meva visió, però si jo estic amb ella, penso que si no m'agrada alguna cosa o em manca alguna cosa, li he de dir a la meva parella que em correspongui igual que jo a ell i espero que ell em digui pues em manca això o em manca allò i solucionar-ho. Llavors, per altra banda, penso, si la mateixa parella està oberta a
Clar. perfecte, Sí, però Però i perquè el poliamor, o sigui, la gent que hem conegut o el que ens han explicat no han funcionat molt bé, no ha Però una acabat cosa és massa el bé. poliamor No ha acabat i bé. l'altra és una relació oberta. Clar, aquí hi ha diferència. No, jo la relació oberta, per exemple, clar, ho trobo superguai perquè ja és una cosa parlada. Tenim exemples de tot. Sí, tenim de tot. Perquè ja és una cosa consensuada des de l'inici. Llavors, si tu et coneixes amb algú i des de l'inici dieu, ei, serem o sigui, tinguem una relació oberta, seguim una parella oberta... bueno, i que s'han conegut així. Clar, llavors jo crec que això llarga vida. Mhm. De vegades Clar, també jo crec que passa això és hi meravellós. ha parelles que per monotonia, per quotidianitat, o perquè necessiten provar altres coses, o sí que han sigut una parella monògama, o sigui, tradicional, però amb el pas dels anys han decidit obrir la parella per buscar altres experiències o per, no sé, per no avorrir-se o per... Això el Consell de Sàvies diu que no acaba mai bé. Ja, ho sabem. Bueno, ho sabem. ho Però diem. vosaltres no creieu que Comenta. com a animals que som és normal que Mira. ens sentim atrets per altres persones? Jo, Sí, tinguéssim atrets, sí. Jo, si tinguéssim aquesta conversa, que ja l'hem tinguda, Clar. a dinant, ui. jo els digués, perquè jo sempre jo sóc la que fa les preguntes aquestes, Sí. i els hi diu, si som capaços de tenir, perquè això ha passat, de tenir una parella, estar enamorats d'una persona, conviure-hi, etc., durant un temps, però pel que sigui, deixem aquesta parella, i som capaços de conèixer una altra persona amb qui tornar a fer parella, vol dir que no només ens agrada una persona en el Clar. món. M'agrada molt la teva lògica. Clar. Sí. Ens poden agradar moltes persones o diverses persones al llarg de la nostra vida i pot ser que coincideixen el temps, que ens agradin 2 o 3 persones al mateix moment. Podria passar, per què no? No vol dir que, o sigui, em pot agradar una persona o puc sentir atracció per una persona o puc estimar una persona ara i del cap d'uns anys estimar-ne una altra. Però tu també Però pots, també pot ser coetani, o sigui, en el Exacte. mateix... Clar, i pots estimar una persona, però pot passar, però per què no? sentir-te atret per altres persones. Clar. I el fet que tu mantinguis relacions amb aquelles persones no implica que tu no estimis aquella persona. Això és una altra Clar. cosa. Què en penseu? O que d'això? estimis a les dues persones, clar. No. I tant. La Cris fa que no. No, Però faig que ens no, però expl- perquè m'explota el cap de Mm. pensar que amb la meva situació això no podria passar. Però ho entenc que pugui passar. Mhm. No, però al final tot rau al mateix, vull dir, les llibertats, el que No, cadascú clar. li vingui de gust i la manera que Cadascú tingui que de faci ser el que vulgui, feliç. això està clar. clar, Una cosa només és el que- faltaria, però... El que tu vius. Perquè jo dic això, però jo no exerceixo això. És a dir, que o sigui, puc viure monògamament, Sí. Ho tenim clar. però puc tenir aquesta idea, perquè pot passar. Perquè existeix. Perquè Bueno, és que això moltes pot passar. vegades les converses que tenim al migdia acaben justament amb això, que et fa pensar, repensar i... O sigui, no és la situació, la teva pròpia situació, ni existeixen un munt de varietats. Mhm. I és això, lo ric d'aquestes converses és justament això, perquè parles amb una, parles amb l'altra, Són donen els seus mirades punts de vista, diferents. són mirades diferents. I després hi ha Enriqueix. l'altra pregunta, que és el que has dit tu, una cosa és sexe i l'altra és amor, sentiments, Que aquí emocions, Que aquí sensacions. també... Clar, clar, jo no estic d'acord aquí. Clar, No estàs d'acord en què? no, o sigui, o sigui, comparteixo i entenc que hi hagi gent que busqui només sexe i vagi per fruita, jo em compro un préssec i és un préssec, i avui vull peres, perfecte, però jo, si no tinc gana, no puc menjar fruita, llavors, no? Si no hi ha amor, no hi ha nada. Clar. Sí, tu no podries mantenir relacions amb una persona amb qui no hi hagi un mínim d'afecte o d'estima. No. Val. Sí, són Això postures està bé, diferents, sí, són sí. mirades, Cadascú. clar, maneres. Però que està molt bé Diferents. perquè ens fa tota l'estona volar el cap, no? Les converses aquestes de, vale, ja és l'hora d'anar a treballar una altra vegada i Vinga. estàs allà amb el cap com un bombo. Hem de passar ja perquè hem rebut un correu Ja. d'una persona que ens fa molta il·lusió i que pensàvem que ja no sabíem on era. Laura, qui ens ha escrit avui? Ens ha escrit el noi del súper. El noi del súper! Com haurà acabat allò? Quant de temps, el noi del súper? Però molt, que Què serà ha la passat? seva vida? Surt des del Què ha quart passat? capítol de la primera temporada, que ens va explicar tot allò dels chills, Ah, sí? te'n recordes? Ah, sí, Les esperes calentes... Oh, sí, tot aquell vocabulari que... Perfecte, el llibre. Però que en aquell moment era bastant desconegut. Doncs sí. ens ha enviat un correu, Laura, i a mi em farà il·lusió que fem una cosa. Començaràs llegint-lo tu, però jo l'he dividit en 4 parts. Jo els demanaria a les nostres convidades d'avui que ens llegissin cada part elles i després ja al final ja veiem com ho fem. Teníem la Loli, però no pot venir. Clar. Si us sembla bé, ho fem així. I tant. Vale. D'acord? Doncs si et sembla bé... Ai, Començo? acabarà Comences tu. bé.
Hola, Laura i Roger, sóc el noi del súper. Em fa pena que aquest sigui l'últim episodi, però heu de saber que vaig comprar el vostre llibre per Sant Jordi. Gràcies! Que fort. I que us vaig veure de lluny en una de les signatures. Home, i no. No. Però i per què no? No es va apropar el tio. Clar, li haguéssim escrit... Bueno, era el a veure com serà la història. Potser no tindria valor. Potser Llavors d'una altra manera, a escriure veure. Anem a veure. Us felicito per tota la feina i us desitjo un millor. M'agradaria explicar-vos una història que em va passar fa poc. Ai. Ui. Ai, ai. Ens agraden molt les seves històries. Molt. A veure... Aviam, la primera part és per la Raquel. Vinga, a veure. Tens els honors? Introducció. A veure... Ah! Vaig quedar amb un noi a través d'una d'aquestes aplicacions per cites. Només arribar, el noi em va suplicar que em tragués la roba i es va posar 4 potes. Però em va dir que no volia que el penetrés. Ah, Simplement volia sentir la meva cigala contra el seu cul. mira. Mira, Això és nou, caram. Em va dir que feia 9 anys que no cardava amb un home. 9 anys. Us ho podeu creure? Vam intercanviar tota mena de fluids. Saliva, líquid preseminal, pixum... Oh, que la cosa es posa xunga. Fins que em va proposar fer un blamking. Un què? Blamking? Què és un blanquin? Un blamking? Què deu ser un blamking? Obre el llibre. Tu vas sentir lo del blanquin? Un blamking! Sí, això és lo de l'anus, No, no? sobre el llibre. Això és lo de l'anus? És lo de Blanc. l'anus? Ai, no ho sé, no ho sé. No, tu vols dir el plac anal, vols dir tu. Ah. El que Què deu col·loques. ser això? Ho haurem d'investigar. Vale. A veure si necessiteu un altre capítol. Intentem Un altre esbrinar, aviam podcast. què és. Sí. Aviam, tu què creus Potser que ho és, Raquel? explica. A veure, vam intercanviar mena de fluids, diu que de tot... Uf, un blamking, què serà? Això sona... Blam? Sona com a explosió. Explosió. Blamking? Tu què en penses, Laura? Molta pell aquí, Blamking. Ai, ai, ai. Ai, que tu ja saps què és. No, però... Bueno, Sí. sí? No serà Ah. molt escatològic, això? No ho sé. Ai, Ho descobrim amb la sou- Cris. No acabarà així. A veure com... Acabarem A veure. Nosaltres que pensem que acabaria amb boda. Ai, ai, ai. El blamking és una pràctica sexual que consisteix a defecar mentre algú et fa la fel·lació. Aguanta. Aviam no. un moment. Com? Mentre? O sigui, et fan una fel·lació Pràctica mentre defeques. sexual que consisteix en defecar mentre algú et fa una fel·lació. A veure? Això és nou, eh? Vale. Això no havia sortit. Ah, això és nou i a nivell Ai, que haurem d'escriure un segon llibre. Sí. Aquí d'on limpio, clar. Jo no ho havia fet mai i us ho he de confessar que la idea m'horroritzava una mica. Així que li vaig dir que no. En dir-li que no, li hauríem d'haver vist els ulls. Es va transformar, li va canviar la cara de sobte i em va començar a dir que ell era el meu esclau, que havia vingut per servir-me i que es deixaria fer el que jo volgués. M'ho suplicava d'una manera que em posava a 100. Ah. O sigui, va passar de ser l'actiu, no? Representa? O sigui, ell li va El- demanar el el de- blanc. Com es diu això? Blamking. Blamking. Li va dir que no? I l'altre, Però en dir-li que no, La cosa va canviar d'estratègia. va canviar, però ell, el que diu ell que era l'esclau, no? L'esclau, Sí. es va com... Què li va passar? Què li ha passat al noi del súper? Què li ha passat? Però un Què va moment, passar? un moment, es va Que jo crec que transformar, han pujat molt els preus i ja no va al súper es i... va s'està transformar i va perdent. canviar de sobte. O sigui, va començar a dir-li que ell era el meu esclau. Clar, o sigui- el noi que li va proposar el Blamkin, Ai, no? per favor, sí. Sí, ara ja està. Clar, no vol que marxi. Volem saber com... Laura, vols llegir tu el final? Si us plau. A veure... Aviam. A veure. Després d'unes quantes sorretes i insults, em va demanar que li endinyés la cigala perquè volia que el prenyés, Oh, Oh, aquesta és caram, nova també. Això també és nou. que volia sentir la meva llet dins seu. Jo no sé què devia sentir quan em vaig escórrer dins del seu cul, perquè va començar a gemegar i a cridar com si l'estiguessin torturant. Fins i tot vaig veure que li queia alguna llagrimeta. Oh, s'ha Quan posat li vaig prendre. preguntar si s'havia escorregut, em va dir que no. I cito textualment, els esclaus com jo només estem per servir els seus amos i no pel gaudi propi. I tot seguit va marxar per la porta i no n'he tornat a saber res. I s'acaba així. Però i com ens pot Mare de deixar Déu, així? Noi del súper. Però Però això, o sigui... ho trobes bonic? Un canvi de rols, no? Així, en Ah. funció de la situació. Ostres, però clar, li va demanar el Blamkin, li va dir que no, Clar. l'altre es va posar boig, com m'ha dit que no, encara m'estic posant més calent, i després li va demanar que el penetrés. Però llavors es converteix en esclau.
Sí. Clar, aquí hi ha un canvi de... Sí, Sí, un canvi de rol. I si es corre dins i... Però l'altre I el- no. i el Però mot li està prenyar bé. L'altre no. Però li està bé. Vull dir que està Què molt vol dir les content. sorretes? Les sorretes són uns copets a les natxes. Exacte. Clar. I el de prenyar? Mira, això m'agrada. Perquè, Lo de prenyar... Té Utilitzeu potent, el o sigui, verb prenyar, té potent. vosaltres, en aquest sentit? No, perquè és por... Ai, no. No. Però aquí, jo crec que és aquí sí que és clarament la diferència de gènere, no? Clar. D'orientació sexual. Sí. Sí. A mi em diuen et prenyo i Jo crec que i l'esfínter a està l'ambient clar. LGBT, sobretot gai, la gent utilitza el verb prenyar. Clar, això mola, no? És com Et prenyo. et prenyo i és en plan, Clar. que Prenyen regociu. Perquè no pot Sí. passar. O sigui, Clar. clar, en canvi... Fins ara aquí tothom surt corrent. Clar. Ostres, doncs déu-n'hi-do amb el noi del súper, no? Moltes gràcies, noi del Molt súper, bé. com sempre. Ja... Va a tope amb experiències. Sí. Ha trigat a tornar, però ha vingut... Sí, a veure si escriurà un llibre i serà la competència, Hòstia, però perquè això va molt fort, Va venir eh? la signatura i no ens va dir res. Clar, noi Venim del de lluny, ens ha súper, dit. manifesta't, noi del súper. Manifesta't ara, ja que acabem. Bueno, ens pots seguir al compte d'Instagram. Home, ja ens heu seguit, no? Ja ens heu seguit jo, perquè o pot ser incògnit. Ah, Té un perfil d'aquest Anònim. anònim fals. Si vols serem i et fem una signatura així. Però més signatura, que jo signaré. Ha sonat una mica malament. Jo signaré. Oh. Si vols et fem una Sí, signatura. clar. No sé, jo crec que no... Encara, però No, ja però està. jo crec que no li interessaries massa. No, ja no. El Roser. No Sí, tenim no. res a fer nosaltres, amb el noi del súper. Sexual, el noi del... No. No, em sembla que No, no. jo crec que no. Ens va dir que s'havia enamorat del noi del súper, Sí. el que va passar al súper, Sí. i després... A més que era com molt nou, no? Al principi era com molt novedós, no? El què? Una mica el fet aquest de... el que sentia pel noi del súper. Sí, a més ens va dir que era jovenet, perquè Sí. a la primera temporada ens va dir que tenia uns 20 anys o així. Ui, doncs està coronant ja, Sí, en sí. pràctiques. Ens passa la mà per la prenyant. cara. Coronant i Experiències, prenyant. experiències. Li demanarem que ens expliqui què ha passat durant tot aquest temps, perquè deu tenir més Home, doncs sí. Què Noi passa del que ara súper, ja- truca'ns i explica'ns coses, no? Que Molt ens bé. expliqui cosetes. Què passa que ara ja que acabem el... Bueno, Ja no s'ho se sap. sap. Sí. No ho sabem, bueno. Amb altres vies podem investigar ja. Si en té ganes, Sí, Sí, jo crec que sempre en té ganes. que ens expliqui coses. Doncs què, algun tema així rapidet que vulgueu tocar? Què? No? Hi ha alguna cosa? Què voleu? Alguna cosa que vulgueu dir? Què volem dir? No sé, us heu apuntat abans coses. És veritat. Heu pres Ah, notes? Que sí. traïdora! Que ens hem apuntat perquè quan parlàveu de la poligàmia volíem dir que és una diferència entre el poliamor. O sigui, poliamor és una cosa i Clar. poligàmia és una altra. Sí. Que la poligàmia implica matrimoni i el poliamor no. És Clar. consensuat que hi hagi una relació entre diverses persones. Bueno, però a vegades dins del poliamor també pot ser que hi hagi matrimoni, no? I després, si no, ja és parella oberta. Tinc molts dubtes. Clar, jo crec que... O sigui, bueno, jo crec que... És que poliamor, per mi és diferent. Poliamor és el que deia abans, de relació oberta. Tu pots tenir una relació oberta, tenir relacions amb qui sigui, però no mantenir cap relació afectiva Afectiva. amb aquella persona. Però en canvi amb el poliamor sí que tens... Sí que pots anar... O sigui, clar, pots tenir Sexe vincles afectives. diferents. No? Exacte, sí. Són relacions múltiples consensuades. O sigui, que tu saps que hi ha un Sí. vincle Això, més... Molta ja, feina, Ho he dit moltes vegades i va en contra del llibre. Però ho haig de dir un altre cop, ja que és l'últim, ho dic, Sí. ja em quedo tranquil·la també. Avi de les etiquetes, matavaga. Perquè sí, ho he dit. Clar, sí. És que al final, mucho que sí que faci la gent el que vulgui. Mm. Cal dir-li d'alguna manera o una altra, mentre les persones tinguin clar què fan, i hi hagi un pacte i un consens, no? I estigui, doncs, això, que tothom estigui còmode amb la situació, que faci el que vulgui. Que no sabíem, No sí. m'ho expliqui. No sabíem si ho teníeu anotat al llibre, Sí. però també hem apuntat que poligàmia és diferent si es fa referència als homes o si fa referència a les dones. Ah. Això no. És que hem fet recordo. deures, És que- hem fet o molts sigui, deures. L'altre dia, Sí. no? Vas dir, O sigui que Raquel, si poligàmia és quan un home té diverses dones, és poligínia. Clar, I al revés, si és una dona que té diferents homes, es diu poliàndria. clar. I això? Doncs això no sé si ho tenim, A mi no em T'he de sona, dir. eh? Ah, No ho sé. a veure si... I l'altre dia vas parlar de l'unicorn. Ui, però potser m'ho vaig inventar, que a vegades m'invento... No, ho va buscar la Loli. La Loli ho va buscar a internet. Què és això? Molt bé, gràcies, Loli, per Perquè verificar la- els meus La Raquel missatges. deia que en una relació de poliamor, La persona que s'introdueix a la relació. Sí, la persona que sí, que Quan a vegades hi ha un nou vincle, no? Que Sí. com diu... el nou, diguéssim, la Sí. persona nova, se li diu Se li diu. unicorn. Però vam estar buscant i la Loli ens va dir que era quan és una dona la que Ah, s'incorpora I si és un home?
no ho vam saber trobar. Oh, Doncs haurem S'accepten S'accepten, suggerències, clar, no? Els que ens ho seguidors, expliquin. Poden comentar, sí. Però Si que algú sap, bonic, que ens no? ho digui. A més diu Unicorni, sí, és Sí. mono, unicorn. És No és que ara bonic. Massa purpurina i colors. Que no? no Per la Laura. al cap i ja... Però aquí no bo. jutgem. No jutgem No mai. jutgem. No. No jutgem. Mai. Ara Ja, que, però ja estem un altre cop amb les etiquetes. ara que has dit això de les etiquetes un altre cop, jo recordo el penúltim capítol de la temporada anterior, que ja et va costar una miqueta, El dels no binarismes i tot això, Ai, sí. ja et va costar una miqueta. Sí. Bé, Bueno, passem a la pregunta que els van fer les Queens al capítol anterior. sí, les darreres convidades, la Què? Mercè i l'Eulàlia, oi? Exacte. Quina és la pràctica sexual que encara no heu dut a terme, però us agradaria provar? Com us quedeu? Vinga. Després de la cara... Mira, anem a fer una ruleta russa. Vinga. Vinga, va. Va, A veure què et toca a tu. Sí. Vinga. Dis prou. Ja. Bueno, heu d'anar al capítol de pràctiques. Ah, clar. Espera. Ves parlant. Mentrestant he de dir, abans que se m'oblidi, que porto la samarreta que vaig dur al primer capítol de la primera temporada. Una mica per tancar El cercle. tancar el cercle. Jo m'he posat americana com l'últim capítol de la primera temporada que em vaig posar una americana de ratlles. I és els vídeos que vas fer del swing? Sí, repetit. No, serà lo que surti surt. Vinga, va. Vinga, Què ha sortit? ja, digues un número. Ja. El 3. 1, 2, 3. Oh! Aquest és molt guai, us agrada molt. Aviam. Has de fer, Cris, una anilinció. Home. Aquest ens el sabem molt. Llegeix, per qui no ho sàpiga. Sexe oral en què es llepen o es freguen amb els llavis, l'anus, al voltant de l'anus i el recte d'una altra persona. Clar que sí, home. Doncs ja ho saps, amb molta higiene, ja està. A veure què em toca a mi. Jo vull el 8. Un moment, 1, Va. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Doncs botó rosa. Efecte de buit que a vegades es produeix en un fisting en retirar el puny i que provoca l'arrossegament de l'intestí, home. Però si això està molt bé, no ho has provat mai. És un detox, no? Vull dir, això quedes... Ostres. Estupend. Abans de començar el Ja. capítol hem dit fisting i hem dit no. No, I no, dic, no, no, amb fisting la no que cal. soc mai. M'ha Vale, tocat. exacte. Doncs Estem res, molt mireu. escatològiques avui, Sí. M'adoneu. Molt bé. És l'enllaç. El pròxim tema ja està Clar, enllaçat. ja està. El pròxim És projecte. un senyal. I quina pregunta els voleu fer? Que recordem que el 25 de juny serem al d'Orgull Rural a l'Espluga de Francolí a les 8 de la tarda amb les nostres companyes del Safreig. Farem un altre croissant. Quina pregunta els voleu fer? Quina pregunta els hi podem fer? Tu has dit que tenies idees. Mira, els hi podríem fer la pregunta, perquè pot ser de qualsevol... Random. El que tu vulguis. Fem una escatològica? O no? A veure, Sexual. tu tenies pensat? Home, pot ser sexual i escatològica. Clar, no. Podia Com... ser... Ah, els hi podríem preguntar això? El què? El Blamkin? Clar. Què en pensen d'això? I si saben que és un Blamkin i si l'han practicat I si l'han o no? practicat, o es veurien amb Vale. cor, no? Què? Us I sembla així bé? ja ho enllacem. Vale. I li donem protagonisme al noi del súper, que se'l mereix perfecte. tot. Sí, està bé, està bé. Molt bé. Us sembla bé? Sí, Sí. no, està bé, està bé. Alguna cosa que vulgueu afegir abans de ja... Home, donar-vos les gràcies, no? Sí. Per deixar-nos participar en aquest últim capítol. I que molt xulo. I, sí, no sé, ens Que enhorabona, agrada perquè molt. el que va començar sent una Una tonteria Sí, de projecte, enteneu-me, com a... sí, sí. Heu anat S'ha creixent convertit molt. en un... Treball d'una Clar. escriptura. I veure-us també, no sé, com des d'aquest orgull de veure com heu anat creixent, com heu anat parlant, com heu anat millorant, i que Molt guai. enhorabona, que sou Felicitats. uns cracs. Gràcies, moltes gràcies. Gràcies. Gràcies a vosaltres per haver accedit a venir a l'últim capítol en vídeo. Sí, Sí. a més, que sempre ho havíem dit, portàvem temps Sí. dient-ho, perquè les converses, et deia Roger, De és que fet, des de la tenim primera converses temporada. superinteressants, com ho podem fer per encabir-les amb el... Clar, i aquí perquè hem d'anar des de l'anonimat, has de venir un dia a viure-ho en directe. Em Clar. sembla bé. I que aquí Has no, de venir no en és tan directe. espontani, que sí, però no és tan espontani com Clar, perquè aquí les tenim converses, càmeres, una exacte. mica, ja. que talla una mica, que no Però et estem convidem. acostumades, però Jo encantadíssim. convidat. Gràcies. I Laura, va, ja anem acabant. Coses que vulguis dir o el que et vingui de gust dir. A mi em ve molt de gust dir que, que tot això, aquest tinglado, és gràcies aquí al senyor Roger, que és qui ha invertit més hores a la part creativa, ja ho he dit abans, a tot el tema dels contactes, de trobar gent, de tots els convidats, tot això és feina que ha fet ell. El tema dels guions, bueno, la major part
tant de la primera temporada com de la segona ha sigut gràcies al Roger. El tema del llibre, sempre ho he dit també, quan ens han preguntat, que crec que sempre ens pregunten com és l'experiència d'haver fet un llibre a 3 mans, bueno, a 6 mans. Bueno, seria 3, però jo amb l'esquerra no em faig ni palles. I sempre diem el mateix, jo sempre dic el mateix, no ha sigut equivalent, o sigui, no ha sigut equitatiu. Ell ha fet molta més feina que no pas l'hem fet la Xènia i jo. I no sé, que em fa molta pena. Sí que ho hem parlat moltes vegades de que això havia d'acabar aquí. El que hem fet fins ara, a partir d'ara ja veurem què farem cosetes perquè no volem desaparèixer tampoc, però em fa molta pena i volia donar-te les gràcies perquè no estaríem aquí on estem ara si no hagués sigut per tu. Jo t'ho agraeixo. També és veritat que, aviam, jo ara penso molt amb el tema de Sant Jordi, pre-Sant Jordi, tots els viatges que hem fet a les presentacions, Banyoles, Girona, Tarragona, Terrassa, m'estic deixant alguna? Barcelona i alguna més. Calonja. Totes les nostres converses dels cotxes. Jo he de dir que és un projecte que he gaudit molt, sempre he dit que el CardemCat és com el meu fill, l'he patit també, tot i que vaig patir més la primera temporada, jo crec, aquesta no tant, però la primera, Déu-n'hi-do com la vaig patir. Però L'hem feta més nostra, aquesta, no? Sí, és veritat que tampoc depeníem de la universitat ja. Que això, mira, això m'agrada que ho diguis, perquè hem tingut comentaris de gent que ens ha dit que això sí ens ho subvencionava alguna beca o la Generalitat. Això, trinco nosaltres, o sigui, això nosaltres vam voler continuar el projecte i vam decidir fer-ho així i tot de la nostra butxaca, o sigui que això bé. Què et deia, del tema dels viatges en el cotxe? Jo els recordo molt xulos, els recordo amb un somriure perquè realment, Déu-n'hi-do, la de quilòmetres que hem fet, la de llocs on hem anat, molt content d'haver publicat el llibre. Moltes gràcies a tu també, perquè si no, aquesta temporada ja em diràs tu què havíem fet. Sempre hi ha d'haver algú que ha d'aguantar els papers. Home, no, tu també has fet moltes coses. Bueno, sempre ho dic això. Per què ho dius això? Res, perquè és tonta. Tu també has fet coses. Els vídeos que vam fer abans de començar la segona temporada, amb el swinging i tot això, l'altre dia, que ara ja ho podem dir, no s'ha publicat quan estem gravant això, però ja s'haurà publicat els vídeos amb el Martí de Casualment, també ens vas ajudar molt. I no sé, jo ahir pensant, escrivint el guió, em va caure alguna llagrimeta, perquè sí que fa pena, però és veritat que jo, pensant-hi, vaig pensar en el Roger de quan era petit, perquè el Roger de quan era petit volia ser 3 coses. Una, caixer de supermercat. Ai, el noi del El noi del súper! súper! Caixer de supermercat, jo vaig ser caixer de supermercat. Segonament, monitor de piscina. Que això, malauradament, no ha passat, ni crec que passi. Mai és tard. Mai és tard, però jo crec que ara posar-me no ho veig. I per últim, jo volia ser presentador a la tele i amb això he complert un dels meus somnis i ha sigut molt guai, molt xulo. I no sé què més dir. Tu què t'agradaria afegir a tot això? No, bueno, res, que hem gaudit molt, ja ho has dit. Sí. Hem gaudit molt amb els podcasts, hem gaudit molt amb el llibre i que ens ho hem trobat. O sigui que en realitat no hem buscat res, perquè vam fer el treball per l'assignatura de la universitat, ens vam presentar al concurs de podcast, però tampoc era el primer i tampoc, bueno, vam dir, anem a provar. Ens hi presentem i mira. Vam poder fer la primera temporada, la segona temporada la vam decidir fer per una mica també recolzar el llibre, i del llibre ens va ser una proposta, va ser un encàrrec, o sigui, no en cap moment hem buscat res, ens hem anat trobant, i penso que som molt, molt afortunats perquè hem pogut gaudir de tot això, hem pogut conèixer com funciona tot el tinglado aquest de les gravacions, que jo no en tenia ni idea. I hem pogut gaudir d'escriure un llibre, de viure Sant Jordi des de l'altra banda. Això va ser molt xulo, I no sé, som molt afortunats i estem superagraïts a tot això que ens ha passat. I jo vaig dir, jo vull sortir a TV3 i hem sortit a TV3, de moment, 2 cops. O sigui que, check,
a tot el que... A ràdio, sí, al sí, ràdio no sé, també. una experiència brutal. Molt, no sé, molt agraïts, molt Sí. contents. Precisament, com que estem tan agraïts, Sí. a qui volem agrair-li tot això? Aviam, per on comencem? Sobretot els seguidors, no? Les Sí, perquè persones si que no- ens han seguit, la gent que ha comprat el llibre, la gent que ens ha seguit en els podcasts, la gent que ha escrit comentaris, bons, dolents, de tot tipus, perquè al final doncs, és important que la gent doni la seva opinió, sigui la que sigui. Els Les nostres- presentacions que hem fet, no? La gent que ens ha acollit, quan hem anat als llocs que ens han rebut, quan hem anat a fer signatures de llibre, l'editorial, no? El que també tota Núria Puyuelo, la Núria Puyuelo, que han confiat en nosaltres. els convidats i convidades d'aquesta temporada, que aviam si ho dic Sí. de memòria, aviam, la Marta Garriga, la Neke Necro, les nostres amigues del Safreig, la Mireia la Crazy, ma mare que la vaig ensargonar perquè vingués, eh? O sigui, ma mare va accedir a venir. Molt gran. El Joan Pau Hinarejos, romànic català, les Queens, òbviament, la Brigitte Lamour, que va entrar per telèfon, Sí. i vosaltres. Sí. O sigui que moltíssimes gràcies, també, perquè si no, clar, aquí no hi hauria programa sense convidats. Sí. Si no, tu i jo aquí parlant, ja em diràs de què parlarem. Seria més avorrit. Sí, exacte. Què més? La família, evidentment, la òbviament. Mari, que ha estat sempre a tot arreu. No, A tot això no arreu. ho vam dir, però ma mare, quan vam anar al programa a la Selva, del Grasset, vam seure, perquè vam arribar, va ser tot molt pimpant, vam seure i de sobte vam veure que ma mare i dues amigues seves eren darrere, assegudes, i a mi no m'havien dit absolutament res, o sigui que allò va ser De públic, sí, totalment sorpresa. Sí, Sí. i ma mare em va dir, és que va posar una cara quan ens va veure, i t'ho imagines? És que no ens ho esperàvem. No? Mare de Déu. A la meva mami, també. Òbviament. Els amics. Els amics fidels que han estat allà animant-nos. El Nacho Encinas, que el tenim aquí darrere, que no el veureu, però també moltíssimes gràcies, Nacho. Per tot el muntatge d'aquesta segona temporada. I pels vídeos que vam fer abans de començar. També el nostre patrocinador Creogar, Sí. que va decidir patrocinar-nos, que això, Sí. no sé si ho he explicat mai, va sorgir arran de l'últim capítol que vam fer a la primera temporada, que el vam fer en públic. Ens van proposar ser els patrocinadors de la segona temporada, que encara no sabíem si n'hi hauria. O sigui que... I no sé si ens queda algú per agrair. I si ens deixem algú, doncs també li donem les gràcies a qui ens haguem deixat i es doni per al·ludit. Sí. També t'ho agraïm. Òbviament, els convidats de la primera temporada, a la Universitat de Barcelona, no sé qui més. Les farem una salutació A la especial. Neus, òbviament, la Sempre, Neus, però és que clar. sempre li agraïm. Estimem sempre a tenim- Neus. Exacte. És omnipresent. I un petonet per la Xènia. També. Per la Xènia també, i el noi del súper, També. que ha sortit 3 cops a les dues A veure temporades. si m'hi deixa veure. Aviam. I no sé, vols afegir alguna cosa més, vosaltres, noies? No? Que quin privilegi estar aquí i veure això tan bonic que heu creat i com ho esteu vivint. Doncs gràcies també per Quina formar-ne part. Eternament agraïts, i ara ja sí que sí, si vols. Jo segur que m'estic deixant alguna cosa, però no em ve al cap. No sé, jo he sigut molt feliç i tant de bo... Bueno, ja vam dir que s'acaba el podcast, però el projecte continuarà. O almenys això és el meu... no sé. Sí, ja, alguna sí, cosa ja farem farem. alguna coseta. Sí, que l'altre dia vam descobrir un mànec Sí, per posar al mòbil. que ho flipava amb el mànec. Sí, perquè allò tu bellugues, però el mòbil va fent recte, grava No. recte. Així no De passa boomer. Està Sí, bé. Però totalment boomer, És això. comentari Totalment. M'encanta que aquest sigui l'últim comentari del podcast. Salva-ho, Laura, salva-ho. Vale. Salva. Estabilitzador. Ah, això, un estabilitzador. M'encanta. Perdoneu. Doncs ara ja Els sí que sí. podcasts no és... No? És el meu. Mare de Déu. Ara ja sí que sí, marxem, com sempre, mil gràcies. Espero que ens retrobem en algun moment de la vida. I si voleu, ho diem les 4 juntes, el lema, A veure si... i ho deixem aquí ja, si voleu. Perfecte. Res més a dir? Res més. Doncs a la 3. 1, 2, 3. Carda sense vergonya, carda en català. Que vagi bé. Adéu. I gràcies.